Rosa Zaborras. Jo sóc l'Eva Montiel. I m'han dit que són les culpables del guió d'aquesta pel·lícula. Doncs sí, jo vaig estar pensant una història que podia funcionar i a partir d'una idea inicial que vaig tenir i una història, doncs, amb la Rosa i el Joan Pere vam desenvolupar un guió I uns diàlegs. i uns diàlegs. I els diàlegs. A mi em va agradar molt escriure diàlegs, explicar coses així d'una manera divertida. Hola, hola, yo soy el Jeffrey Carbó. I què has fet aquí, a la pel·lícula? Aquí m'han liat, me liaron para otro proyecto más y aquí he fet de productor de tot aquest curtmetratge super especial. I més tard, juntament amb en Jeffrey Carbó, el productor del curt, doncs vam estar preparant el rodatge, amb el guió tècnic, buscant localitzacions, permisos. Vam tenir la gran sort de comptar amb l'Àngel Mayoral, que ens va ajudar a fer un fantàstic storyboard per a l'escena del vernissatge. Hem d'agrair a Marc Supervia, que ens va deixar rodar en el seu bar, el Bear i Vins, al carrer Còrsega de Barcelona. Va aconseguir permisos a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i vam gravar a l'estació de la Magòria de Campana. I també volem agrair al Centre de Persones Adultes Rius i Taulet per haver-nos deixat les seves instal·lacions per a les escenes de l'institut. Les altres escenes les vam fer al mig del carrer, al Call de Barcelona. I també hem d'agrair a Helena Ávila, una de les actrius que ens va cedir el seu pis. Vam tenir la sort de poder rodar amb una magnífica galeria d'art que es troba a la placeta de Manuel Ribé, just al mig del Call, al costat de la Catedral de Barcelona. I ens van cedir la sala, no vam tenir cap problema, tot van ser facilitats. Soc Joan Pere Jové, el director del curtmetratge Les il·lusions efímeres, i ho hem gravat en aquesta meravellosa sala, la Galeria Vegemont. I jo sóc l'actor principal. Després de fer uns quants assajos, tot el rodatge el van tenir a punt a la tardor de l'any 2025. Sí, me gusta la idea, me gusta. Sí, total. Hem d'agrair la tasca dels scripts, Álvaro de Gisbert, Hortènsia Jové i Montse Martínez Bosch, que sense ells ens hagués sigut impossible organitzar tot el material rodat que teníem durant els dies de gravació. I no ens podem oblidar dels figurants, Sofía Eno, Eric López, Gerard Oliver, Joaquín Solsona, Montserrat Martínez, Miguel Ángel Blanco, Esther Casanellas, María José Urrea, Chaima Etaer, Clàudia Ramírez, Jessica González, David Ibáñez i Irene Alorda, que ens van ajudar a les escenes de l'estació i de la galeria d'art. I Anna Guibernau. I sobretot vull destacar la gran aportació gràfica de David Ibáñez, especialment amb els títols de crèdit inicials. I sobretot no em vull oblidar d'aquest meravellós treball de colorimetria que ha fet l'Axel Blanco, que li ha donat aquest toc brillant, espectacular, viu, i que és exactament el que jo volia. Un dels reptes que ens vam trobar abans de fer el rodatge del curt era l'escultura. No sabíem exactament què fer, què trobar, què posar, que quedés bé i que després l'havíem de trencar.
Doncs mira, la vam trobar en una cadena de supermercats. Era un gerro bastant lleig. Crec que és el més horrible que vam trobar. I el preu era de 5,50 €. O sigui que ens va sortir prou bé. Mira, jo sóc en David Flor. I què has fet en aquesta pel·lícula? Mira, aquí gràcies al JP, que és el director que em va encarregar el paper principal del curt, que és el Marc Garcia. I què ha sigut per tu això d'interpretar? Com que tu ets una persona tan alegre i tan somrient sempre, què ha sigut per tu interpretar un personatge així tan depressiu i tan trist? Bueno, doncs m'ha encantat perquè efectivament és una persona bastant diferent a com sóc jo i, clar, ha sigut un repte en el sentit d'interpretar aquest personatge tan abatut i que a més fa alguna cosa mal feta després. Hola, yo soy Elena Ávila. Ah, i tu tens un dels papers principals al curt, no? La Laura Torrats. Laura Torrats, exacto. Ah, i m'han dit que tu ets basca, no?, de Bilbao. De un pueblito de Vizcaya, sí. Ah, i què tal això de fer un paper tan llarg en català? Pues sorprendente, porque resulta que soy la única no catalana del reparto y la que más texto ha tenido. Pero bueno, culpa del dire, ya sabes. I tinc entès que també veu participar, no?, en el curt? Sí, d'actrius secundàries, que I clar. és el que més ens agrada. I què, us veu divertir o no? Molt. Va ser molt divertit. Yo soy el Freddy Salas. Ah, molt bé. I què has fet a la pel·lícula, tu? Bueno, un actor, el Rupert Despuig. exactamente. Escolta, i això de parlar català en una pel·lícula, què? Bueno, és la primera vegada que parlo català en la meva vida. No en una pel·lícula, en la meva vida. Bona tarda, què tal? I Jo sóc l'Enric, que per primer cop a la meva vida he aconseguit un paper en una pel·lícula, en un curtmetratge. Sóc el Jaume, és un mestre bastant extrovertit, el meu marit té una galeria d'art, i bé, intento animar el protagonista a que surti de la seva closca i faci coses amb la seva vida. I me'n surto així. Ah, Però molt bé, una experiència molt maca. m'han dit que és la primera vegada que fas actor, no? Primera i potser única, però bueno, està bé. Home, alguna cosa ja va única, bé. bueno. Soy la Sioni Santander. Ai, què vas fer a la pel·lícula, tu? Voy a ser una mujer que estaba un poco así muy loca. No, una mujer que va a ver la obra y bueno, le ha gustado mucho ponerse a tomar, ver las obras y se ha ido un poco de copas y bueno, ha terminado, ya lo veréis. Ah, doncs molt bé. Aquí també he fet un paper d'un cambrer borratxo. Ah, que molt se bé. lo pasa muy bien tomándose... O sigui, va ser el personatge que va veure més en tota la pel·lícula. Crec que sí, eh? Molt bé. Ai, hola. I tu qui ets? La Ainhoa, Ah, i què fas en el curt? en el curt que faig l'edició. Ah. No todo. Ah, molt bé. Pues jo sóc el Joan Pere Jové, que estic composant la música del curtmetratge i hi ha cosetes aquí que no m'acaben de... Per a la música del curt vaig compondre 2 motius principals i un secundari. Un dels principals és el tema de l'escultura. Sempre que es veu o es fa referència a l'escultura sona aquest tema, que sona així. I també el podeu escoltar així. Després, el segon tema principal és el tema de Marc Garcia, un personatge que sempre està trist i és depressiu, i per això està basat en una melodia descendent, una melodia que va cap avall. És aquesta. I el tercer tema, un tema secundari, és el tema del personatge Júlia Sala. Sempre que apareix ella sona aquest tema i fa així. Hola. I tu qui ets? Hola. Jo sóc el David Ibáñez. Ah, i què has fet a la pel·lícula? Doncs he tocat la guitarra, surt en una petita part i Vam fer diverses sessions de gravació amb la guitarra solista de David Ibáñez, el piano solista d'Ulrich Franken. I després amb els meus companys de l'Espai Sènior del taller de músics, a la flauta la Begoña de Irala, clarinet Betty Montoya, trompeta Pep Ramon, saxo alto Juan Martínez, piano Jaume Florentí, baix Jordi Aguiló i les percussions de David Batxa.